Què tal, bon dia. Quan l'estiu té les hores comptades, recorden que demà començarem, donarem la benvinguda de forma oficial a la tardor. Quan passen dos minuts de les 10 de la nit, ens agradaria parlar de canvis, ens agradaria parlar de pluja, però en principi tenim algun xicotet canvi a la vista, però ben poc importants. Anem directament a veure les imatges del satèl·lit Meteosat per fixar-nos en aquest front de núvol responsable dels canvis que notarem especialment a partir de demà. Avui ha entrat per Galícia, on ha deixat ja el cel ennuvolat i algunes precipitacions de caràcter dèbil, però sí, la part davantera del front, fins i tot notarem la part càlida d'aquest front, com avui fa pujar lleugerament les temperatures. En l'ampliació, en el canal visible, el que veiem són aquests núvols baixos que a primera hora de matí eren més freqüents, més abundants al litoral de Castelló, centre i nord de València, i han tingut boires a les comarques que és del centre interior de València i també en algun punt del nord d'Alacant. Però el dia es presenta assolellat, podem tindre esta vesprada alguna tronada a les zones de més al nord de Castelló. Si fem un repàs a les temperatures mínimes, destacar que els valors més baixos estan al voltant d'això 7, 8 graus de les zones més interiors, tant de Castelló, de València com d'Alacant. A les comarques més centrals, temperatures entre els 10 i els 13 o 14 graus. I en punts de la costa, en punts del centre, ja tirant cap a la costa, temperatures entre els 15 i els 19 graus. A les capitals hem tingut 18 a Castelló, 19 a València, 17 a la ciutat d'Alacant. I així a la Safor, temperatures al voltant des de 9 graus. Un dia que començava amb pinzellades de núvols en zones de litoral, les temperatures mínimes han estat pràcticament totes elles al voltant des de 9 graus a Tavernes, a Gandia, a Piles, a Miramar, a Berreguard, a Oliva. Les màximes poden arribar fins als 27-28 graus a la costa i en punts de l'interior de la comarca hem tingut com a temperatura més baixa aixòs 14 graus de mínima de Barx i al voltant des de 7-18 graus a Vilallonga, a Rotoa o a Benifairó. Un dia dominat pel sol. I si parlem de temperatures, es preguntaven ahir com estava la temperatura de l'aigua de la mar. Al litoral mediterrani, al voltant dels 25 graus. Al sud de Catalunya, les temperatures marquen 24 graus. Per a tot el litoral de Castelló, de València, nord d'Alacant o sud d'Alacant, les temperatures estan al voltant de 25 graus i només trobem al sud de la Marina registres de 24 graus. Al canal, entre la Comunitat Valenciana i les Illes Balears trobem temperatures entre els 22 i els 24 graus i de nou temperatures prou altes al voltant de l'illa de Mallorca on la temperatura de l'aigua del mar està entre els 25 i els 26 graus. Farem una breu pausa i tornem amb l'oratge de demà i del cap de setmana. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. En l'esquema de la situació meteorològica hem de fixar-nos com demà, de nou tenim un anticicló a l'Atlàntic, un altre al Mediterrani i sobretot hem d'apreciar aquesta franja de núvols que es demostra on demà l'horatge serà més inestable, més insegur, on podran formar-se tronades, especialment en punts de Catalunya, en Aragó i l'interior de la Comunitat Valenciana. Molt difícilment arribaran a tocar zones de litoral. Tenim entrada de vents d'origen marítim que deixaran l'ambient més fresquet. De fet, en el mapa de 1.500 metres d'altura veiem colors més clarets al nord, al nord-est, a l'est de la península, sí, a la Comunitat Valenciana, i la isoterma de 15 graus, aquesta massa d'aire més càlida que avui tenim damunt de nosaltres, demà retirarà cap al centre i cap al sud, on encara continuarà fent calor. De fet, demà esperem que aquesta franja de núvols, aquest front creu la península pel nord, deixarà temperatures més baixes, ruixats, alguna tronada que a partir de migdia començaran a afectar les zones també del nord-est i de l'est peninsular, i les temperatures encara al voltant o per damunt dels 30 graus a tota la zona centre i sud de la península. Així a la Comunitat Valenciana començarem el dia amb núvols baixos a la costa, algunes boirines a les comarques més centrals, a partir de migdia un núvol podrà créixer ja amb més energia i deixar algun ruix
fluixat a les zones de més al nord de Castelló, encara amb més fluixos de xaloc, podien reforçar-se un poc el llevant de cara a la vesprada, fer que el cel quedarà més compacte, però en principi esperem que ruixats i les tronades queden concentrats i restringits a les zones de la meitat nord de la comunitat, en punts del nord de l'interior, i difícilment arribaran a la costa, on també tindrem núvols, podrà caure algun ruixat a partir de la vesprada a última hora del dia, i això sí, en temperatures més baixes. El mapa de màximes i de mínimes previst per demà es mostra com demà les temperatures més altes les tindrem a les zones del litoral, no obstant, temperatures també un parell de graus més baixes que les d'avui, entre els 24 i els 26 graus, i fins i tot en les zones de més al nord, temperatures que quedaran al voltant o per davall dels 20 graus. El risc d'incendis forestals amb aquestes condicions és alt o mitjà a tota la comunitat valenciana, recorden telefonar al 112 davant de qualsevol incidència. I sembla que demà anem a tindre un horatge variable, insegur, a tota la Safor, amb presència de núvols, podien donar algun ruixat a partir de la vesprada a última hora del dia, els vents de llevant consolidant-se, deixant la mar un poc més alterada, i pujaran les temperatures mínimes, en estar al cel una miqueta més ennubulat, però baixaran les temperatures màximes, que des 27-28 graus que esperem tindre avui, quedaran al voltant dels 25 o com a molt 26 graus, en conjunt un dia més fresquet i més variable. De fet, està previst que dissabte, que el cap de setmana, primer cap de setmana de la tardor, comence amb el cel carregat de núvols ennubulat i fins i tot amb alguna precipitació ací a la Safor o a la comarca veïna de la Marina. El cel ennubulat al sud de València, al nord d'Alacant, núvols que aniran trencant-se, aniran deixant per al sol i no estan de vesprada, podria llegar a créixer algun núvol d'evolució a les zones de muntanya del nord. Diumenge serà un dia de sol, d'estabilitat, amb temperatures més altes, i dilluns, per començar la setmana, post canvis, com a molt destacar la possibilitat d'algun ruixat o alguna tornada a les zones de més al nord. Ja saben que els últims dies estem fent referència a l'horatge a Berreguard, que estan en plenes festes, així tenen com demà divendres el dia anirà ennuvolant-se, es considerarà el vent de llevant, temperatura mínima de 9 graus, màxima que arribarà més o menys als 25, entre divendres i dissabte de matí podem tindre algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, amb temperatures fresquetes, especialment les màximes, i a partir de diumenge, i ja de cara a dilluns, al principi de la pròxima setmana, torna l'estabilitat i tornen a pujar les temperatures.